L'equip de govern de Berga Passem, treballa doncs, amb al intensitat segon per punt poder desencallar de la posada en marxa del futur Conservatori de Música dels Pirineus, de Berga, que fan possible diverses escoles municipals de música, si la de Puigcerdà, la de la Seu d'Urgell i també Berga. En l'últim cas, un crèdit de 1,2 milions d'euros que va ser demanat l'any 2003 a l'Institut Català de Finances per la societat Invergatur i avalat per l'Ajuntament de Berga, podria tenir la culpa de no fer-se realitat aquest conservatori, ja que l'ICF reclama a l'Ajuntament de la ciutat que pagui la totalitat del crèdit com a avalador d'una empresa privada perquè que gestiona, entre d'altres, l'hotel Berga Park i l'hostatgeria del Santuari. Pots a favor de la sol·licitud d'extinció d'aquesta concessió que està en mans del jutjat per diverses irregularitats denunciades per l'Ajuntament en el seu dia. Per poder tirar endavant amb el conservatori, Berga necessita un certificat de suficiència financera que no es pot expedir si no es retornen els diners del crèdit avalat a Invergatur. L'equip de govern de la ciutat diu que l'ICF no pot demanar els diners d'un crèdit mentre aquesta concessió està en mans dels tribunals i no es disposi d'una resolució al respecte que passaria per posar punt i final a aquestes dues concessions i obligar a Invergatur a retornar tots els diners avalats per l'Ajuntament en el seu dia. Per això la CUP de Berga treballa amb la idea d'obrir el conservatori al setembre, tal i com estava previst, i demana a la Generalitat que es pugui culminar l'operació sense haver de retornar un crèdit que, per a ells, ha de pagar l'empresa concessionària.